La idea és que tots els ciutadans de Catalunya, estiguin on estiguin, tinguin les mateixes oportunitats de salut i que no sigui diferent el resultat, no dic l'atenció, el resultat que pugui tenir de tenir una malaltia o un problema de salut si viu a les Terres de l'Ebre o si viu a la Diagonal de Barcelona. Què passa? Que segurament, com que tothom vol anar molt ràpid, tothom diu, doncs a mi posin més centres d'atenció primària, a mi posin més hospitals, a mi posin més llits, a mi posin no sé què. No, ho hem d'anar fent a poc, ho hem d'anar fent d'una manera endreçada i ho hem d'anar fent reequilibrant aquestes diferències que ara tenim. Doncs aquí coincidim, consellera. Creiem que no pot ser que les condicions laborals i salarials dels treballadors i treballadores i les condicions i l'atenció que rep un ciutadà, ja sigui de Terres de l'Ebre o de la Diagonal, com vostè diu, siguin diferents. Ho compartim obertament. Desgraciadament ens trobem com ara mateix aquestes diferències existeixen, tant en condicions laborals i salarials com en ràtios, per exemple. De fet, recordo quan el 2023, quan vostè encara no era consellera, era la gerent de l'Hospital del Mar, del Consorci Parc de Salut Mar de Barcelona, el 2023 ens vam reunir amb el que aleshores era el subdirector del Servei Català de Salut, el senyor Alfredo García, avui és el director. Doncs vam tenir una reunió com a mesa sindical de Sanitat i en aquella mateixa reunió ens va reconèixer obertament que no tenia aquestes xifres, aquestes dades de quins eren el nombre total de treballadors de tots els proveïdors del sistema sanitari públic català, ni les ràtios de cada centre, que quan volien conèixer aquestes dades havien de trucar centre per saber-les. Nosaltres, en aquelles dades precisament, vam fer un escrit dirigit a vostè, gerent en aquell moment del Consorci, del PSMAR, per dir-li que actués proactivament i en lloc d'esperar que rebre aquesta trucada enviés aquestes xifres, aquestes dades al Departament de Salut. Esperem que ara que és vostè la consellera ja disposi d'aquestes dades, no només del PSMAR, sinó de tots els centres, per poder portar a terme això que diu i fer un repartiment just i equitatiu arreu del territori i que no estiguin més exposats a perills i a possible mortalitat pacients on els ràtios d'infermera pacients siguin pitjors. O que hi hagi menys metges per cada 1.000 habitants, o menys auxiliars, o menys tècnics en radiodiagnòstic, o menys camillers. En definitiva, es tracta d'intentar harmonitzar, com vosaltres dieu, per nosaltres equiparar condicions laborals que no exposin a pacients depenent del territori a més riscos i també equiparar condicions laborals i salarials. No es pot entendre que treballadors tots que atenen el Departament de Salut, treballen pel Departament de Salut, tinguin condicions diferents a un territori o un altre, a un proveïdor o un altre. Quan vaig visito bastants centres i parlo amb la gent, no? I veig que aquest plantejament la gent el veu necessari. Doncs a veure si pot passar pel servei d'urgències de l'Hospital del Mar i parlar amb la gent que treballa allà. No només amb els caps de servei, amb els treballadors de trinxera també. Aquestes són les xifres que van publicant diàriament des del compte de Twitter Urgent PSMAR. Fins i tot ens hem vist obligades a posar una denúncia penal per aquests fets. Passi a parlar amb elles. Passi.